Hola, jo sóc Snow. Avui som 24 de juliol de 2025. M'he deixat una cosa de la cama dreta. Al pujar és estrany. La cama dreta és recta, però és estrany, però plaent. Fa 5 anys i mig que no pujo les escales. Normals. Normals. És una sensació. Després, la meva germana va treure un llibre i vull obrir en directe. Uh, un escrit per mi. No llegiré. Sorry. Es en cariño como acompañar a tu hijo índigo. Pero guía para padres no. És per totes les edats. A baix, demà o avui, un link per comprar això. La propera setmana, subscripcions. A dalt, a dalt o a dalt. Estic content. Un amic. Adeu, que vagi bé i un dia te veig un hot o... Adeu.